projecte Life Clinomics és un projecte europeu d'adaptació al canvi climàtic que el que vol és promoure oportunitats i reptes per a l'economia i la societat local. Ens focalitzem en 3 territoris, que seria la Reserva de la Biosfera de Terres de l'Ebre, la comarca de l'Alt Penedès i la Reserva de la Biosfera del Montseny, i amb 3 sectors econòmics, que són el sector de la pesca, el sector turístic i el sector agroforestal. Gràcies al treball de les meses territorials d'adaptació al canvi climàtic s'elaboren uns plans d'acció consensuats pels diferents agents participants en els que es fa una relació que derivaran en la selecció de 6 accions pilot que s'implementaran a cada un dels territoris, que després també hauran de servir una mica com a exemple d'accions a replicar en altres territoris de la Mediterrània. El que es genera també són unes línies de capacitació i de formació enfocades a donar coneixements als actors implicats a cada un dels territoris i a cada un dels sectors amb els que treballa el projecte. Les espècies no arriben al seu rendiment màxim sostenible, que és el màxim que es pot arribar a agafar perquè continuï l'espècie sense cap problema. Aleshores, això fa que haguem de tenir unes altres maneres de gestionar les nostres captures, els nostres pescadors i les nostres captures, per ser sostenibles mediambientalment. El canvi climàtic, que té particularitats a cada territori, però si ens referim a nivell català, bàsicament ve per 2 paràmetres. L'increment de la temperatura de la mar Mediterrània ha crescut aproximadament 1,5 graus, que des d'un punt de vista biològic és tremendo. I el segon punt que ens afecta és que tot aquest procés de canvi climàtic ha produït una acidificació que afecta d'una manera directa al cicle biològic y a la cantidad de recursos marí pesquer. Yo creo que a nivel medioambiental, sobre todo, tendríamos que tomar medidas en lo que es concienciar a la gente en no tirar basuras al mar, que es importante, sobre todo el plástico, pero hay muchísimas más, como detergentes y todo tipo de pesticidas. Capturar y pescar el cerco con LED, que eso no solo mejora la pesca o como mínimo la deja igual que está, pero sí que ayuda a la biomasa y sobre todo a los cetáceos que van de pasada, no los desorienta porque no hace falta enchegar motor y por lo tanto ahorras combustible. Y la otra es incentivar al joven, reeducar al joven a través de la formación básica, que es una cosa que no solo vale para la pesca, sino para cualquier tipo de marinero que pueda embarcar recreativo, marina mercante, de cruceros. Aquests foros, com ara el Clinomics, permeten conèixer de primera mà com l'afronten determinats vectors i, sobretot, quines són les sinergies que es poden constituir a partir d'aquests tallers. Jo penso que el projecte Clinomics ajuda a compartir opinions de diferents experts, de diferents àmbits i de diferents territoris. Això afavoreix el que es puguin aportar des de molts punts de vista diferents, divergents. Proteger la especie con las medidas que hemos dicho de ahorro energético, no tirar plástico, concienciar a la gente. Eso va dentro de la reeducación que le hagamos en la formación. Lo van a visualizar y no hay nada mejor que visualizar el problema. De lo que ven en el fondo del mar, de que lo que no hay que tirar, de los pesticidas que no hay que usar. Si no donem un pas endavant i som sostenibles, podem perdre la continuïtat del nostre sector i això seria demolidor per nosaltres. Evidentment, per part del sector pesquer el que s'ha de fer és adaptar-nos a un repte i el canvi climàtic a dia d'avui és un repte. Ningú el volem perquè les espècies, la manera de pescar-les i la seva comercialització és un devenir dels anys. Vull dir, ara ens toca adaptar-nos a un nou agent. Això què implica? Que hi ha unes espècies que abans no hi eren,
uns canvis en el calendari de les mateixes espècies, que el que demana per part del sector, un cop més, és adaptar-nos al moment. Hay que pasar de la estrategia a los hechos. Y resumir es que si todo esto no hay, la microempresa y la cultura del pescador habitual que ha habido en Cataluña se pierde. Y esto al final quedará como todo, en manos de 2 o 3 que manejarán el producto y la explotación a su antojo, generando muchos menos puestos de trabajo y la riqueza estará en manos de pocos, no repartidos.